Doncs ja fa temps que medito. No et sabria dir els anys, però fa molt de temps i en el fons el que crec important no és tant el temps que portem meditant, sinó pensar que avui meditarem i que demà, si no hi ha cap inconvenient, tornarem a meditar. No és tant mirar enrere, sinó sobretot mirar al present i al futur. Aquesta és crec que la resposta que jo te volia donar. On t'agrada meditar? Bé, m'agrada meditar al dojo, sobretot amb l'ambient que hi ha al dojo, a l'atmosfera, amb el mestre, amb les ensenyances. Aquest és realment on s'aprèn i on se continua el camí que estem intentant fer. Aleshores, podries dir què t'ha aportat la meditació a la teva vida quotidiana, laboral i en general la teva vida? Bé, lo important, lo essencial de la meditació és que he vingut al dojo a fer meditació i això m'ha fet conèixer el budisme zen que practiquem aquí al nostre dojo. Llavors m'ha obert una perspectiva diferent a la meva vida. Això per mi és totalment enriquidor, amb independència que tots sabem que meditar ens calma, totes aquestes coses personals, particulars, però que no és lo important. Lo important és haver estat en contacte amb la via de Buda. Així doncs, què t'ha sorprès de la meditació? El que més m'ha sorprès, el que més m'ha agradat positivament, és la capacitat d'experimentar, no des del principi, però no trigues molt en experimentar una cosa que poder dir teòricament es pot saber, que és aquest concepte d'unió amb l'univers, unió amb els altres, aquest concepte també molt teòric de que no som nosaltres mateixos, només nosaltres, i tot això que conlleva, tota aquesta idea, doncs sentir-ho. I sentir al dojo, no només a la meditació en zen, sinó també les pràctiques que fem al dojo, al retir, sentir això és molt important, perquè llavors és com la validació de lo que creus, no? Perquè ho veus, ho vius. Aquest és potser el que més m'ha cridat l'atenció i ho veig molt important.